Què passa, Dèlia? Tot a punt o què? Quan estic preparat per la festa que muntareu en Pol i tu. Bé, ens veiem d'aquí mitja horeta, eh? Fins ara. Hola. Home, per fi, no? Sí, perdona. M'he allargat una mica, la veritat. Però ja ho tinc aquí. Sí que és gran, no? Sí. Bé, anava pel carrer i sentia que tothom em mirava. Que has anat a casa seva? El tio tenia una casa que flipes. O sigui, així com molt del rotllo i... però tranquil, eh? Hauries d'haver vingut. Bueno, què? Preparem d'amanida? Preparem l'amanida. Què, com ho fem? No sé, els dos alhora. Vale. Què és aquesta merda, Pol? Què has fet? Espera, deu haver-hi coses aquí sota. A veure, Pol. Vam dir de demanar material per algun porro, no un porró. Ja, però potser així ens puja més ràpid, saps? Para de fer el d'imbècil, Pol. Què no veus que t'han timat? Però què dius? Sí, mira, jo li vaig demanar el que vam decidir. Què? No sé qui és més inútil, si tu o el corrector. No haguessis pogut demanar per alfàbrega, orenga, pebre, herba, una mica d'alegria, no sé. Ei, que tu no m'has de res d'això. I què fem, ara? No ho sé. No es pot cancel·lar, això. No podem cancel·lar. Hem dit que tindríem festa. I tindrem festa! I'm a main attraction, spitting out acid, I'm radioactive. Round I go, I'm overlapping. You will never see me in a league of absence. Ho hem petat, Hem creat tendència. Ja veus. Tot i que això ja fa molts anys que està inventat, Les tradicions no s'han de Ben dit.